Bona tarda a tothom. Benvinguts a la Butaca Casademont, a la Butaca Jaume Casademont, que és una iniciativa, en el seu moment va ser de la Fundació Jaume Casademont, de l'Ajuntament de Girona i també de la Universitat. Va haver-hi uns temps de diferents nivells de participació i ara torna a ser una iniciativa conjunta d'aquestes tres entitats, la Fundació, l'Ajuntament a través de l'Aula d'Humanitats, el Centre Cultural La Mercè que ens acull i de la Universitat de Girona. La idea inicial de la Butaca, que ara compleix aquest any 10 anys, va ser, més enllà de l'entorn estrictament universitari, crear un espai, un lloc on es poguessin debatre diferents aspectes relacionats amb moltes matèries diferents. Jo ara feia una llista dels que al llarg d'aquests 10 anys s'han tocat i potser l'únic comú denominador, que seria una manera molt exagerada de dir-ho, segurament, perquè concentrar-ho en una sola paraula, en un sol sintagma, és una mica complicat, seria la condició humana. Què fem, on som, qui som, on anem, una cosa tan genèrica com aquesta és el que d'alguna manera informa totes les butaques que s'han anat fent. Però, per exemple, les primeres que es van fer, i Vilarsuaga sobre la selecció natural, en Josep Call sobre humans i primats, la Bixai Margalit, que parlava sobre nacionalisme i sectarisme, en Jean Clair, una figura molt important del món de l'art i de la crítica sobre les figures del mal a l'art contemporani, o bé l'Ordovàs, el doctor Ordovàs, sobre el genoma. És a dir, només per posar-vos un exemple, amb els que no hàgiu assistit a les altres butaques al llarg d'aquests 10 anys, algunes persones sí que han sigut molt fidels en aquest sentit, per posar-vos un exemple de fins on han arribat els interessos de la Butaca Casademont, que justament el que pretenia i el que pretén avui més que mai és promoure, iniciar un debat, divulgar una sèrie de coneixements, una sèrie de reflexions i al mateix temps fer-vos partícips d'aquesta reflexió. Al llarg d'aquests 10 anys, com us deia, s'ha tocat filosofia, antropologia, gastronomia, política, esport, premsa, valors, sistemes de treball, art, ciència, i han participat gent, científics, filòsofs, periodistes, comunicadors, cuiners, actors, artistes, escriptors. L'últim cicle, d'alguna manera, marca la línia del que ara iniciem, del que ara comencem amb un format que després us explicaré, que és del tot innovador i que em sembla que pot ser molt interessant pels que som aquí dalt i també, i aquesta és l'esperança per tots vosaltres i per tota l'altra gent que ens pugui seguir a través de l'streaming, consultant en aquest cas el canal de la Universitat de Girona o fent referència a un hashtag que hem proposat que era GI4IA, GI for Intel·ligència Artificial. Bé, doncs l'anterior cicle que es va fer durant l'any passat anava sobre el món que ve i es titulava Quina era serà. Parlava des del col·lapse digital, aquest moviment disruptiu, diguéssim, que sembla que promou o que ens aboca cap a una nova civilització, cap a una nova manera d'entendre les relacions humanes o cap a un nou model social. I van participar-hi filòsofs i pensadors com en Torralba, l'Esquirol o el mateix Geni Roca, que era el coordinador. Aquest any ens hem plantejat, els organitzadors de la Butaca, un format nou. I en aquest sentit, ja em perdonareu, però seré una mica conillets d'Índies, perquè a diferència d'altres vegades en el qual una personalitat, una figura del món intel·lectual o del món científic feia una xerrada i després contestava una sèrie de preguntes, aquesta vegada hem pensat que seria molt interessant convertir-ho realment en un diàleg, i en un diàleg nou, fresc, sobre el tema que ja sabeu que està anunciat, que és el de la intel·ligència artificial, que avui seiem a la butaca. Aquestes dues persones que tinc al costat, l'Ulisses Cortés i en Joan Manel del Pozo, fa més d'un any
recordo una situació que tots la recordarem, personal i col·lectivament molt complicada, molt difícil, que continua sent-ho, molt complicada i molt difícil. Recordo un dinar que jo i altra gent de la universitat vam tenir amb ells, gairebé com un oasi. La seva explicació, la seva divergència o el seu debat, la seva reflexió sobre conceptes com la intel·ligència artificial, van convertir aquell dinar en una experiència que després s'ha anat repetint amb algunes altres trobades que hem fet, i és a partir d'aquí on vam pensar en la possibilitat de fer una cosa conjunta. Convertir aquelles converses més o menys informals en un cafè a fer-les públicament, de tal manera que el que hi ha ara aquí és evident que ells s'ho han preparat i que hi ha un guió i que intentarem seguir-lo, però que al mateix temps és una mica una baixada a tomba oberta. Jo us vull ser sincer en aquest sentit perquè no hem fet un assaig general del que ara us oferirem, sinó que hem valorat i ens semblava que era una nova proposta que dura aquest dilluns que ve i el següent dilluns, és a dir, el 3, el 10 i el 17 de desembre, totes seguides, per tal que vosaltres o la gent que s'hi apunti més endavant pugui també ser partícip d'aquest debat. És a dir, hem intentat, ja ho veureu després quan comencin a parlar, perquè jo en tinc l'experiència i a mi em tocarà la part més difícil, que és intentar convertir un tsunami, que són aquestes dues persones parlant, en un canal navegable. No sé si me'n sortiré, però aquesta és la intenció. I per distendir-ho una mica i per no fer-ho així, me permetreu una broma, que si no faig una broma ja em semblaria que no estem al corrent del que passa a la butaca cada dia, amb una metàfora o amb un joc que no s'ha de fer mai. Si algun nen petit li recomanaria que no ho fes mai, però que ja que estem entre adults i llavors pots fer de jugar amb els noms. Aquí tenim un Pou de saviesa i aquí tenim un Ulisses que va a la recerca d'alguna Ítaca a veure què ens porta. És a dir, per un costat, aquesta visió de la intel·ligència més del punt de vista filosòfic i per un altre costat també des del punt de vista de l'enginyer, de la persona que hi treballa dia a dia. Però no hem volgut convertir, i espero que això no es converteixi així, en un combat, ni en una exhibició de fira, de monstres de fira, ja em perdonareu l'expressió, ni molt menys, sinó en una mena de jam session. Aquesta seria la intenció. No sé si heu seguit les partides del Campionat del Món d'Escacs que s'han jugat aquests dies. Va haver-hi 12 partides que van acabar totes 12 en taules. Fins i tot el que va acabar guanyant el Campionat del Món d'Escacs, quan tenia una posició guanyadora a l'última partida, que estava a punt de guanyar, va decidir oferir taules al contrincant per poder anar al desempat, és a dir, per poder continuar jugant. Aquesta seria una mica, em sembla, la filosofia del que hem pretès amb aquest debat, amb aquesta xerrada, amb aquestes reflexions conjuntes sobre la intel·ligència artificial, amb 3 conceptes que hem mirat d'aclarir i que el primer seria, que és el que fem avui, per què en diem intel·ligència, en el qual la intenció és fer un debat sobre el concepte general d'intel·ligència, des del que en podríem dir natural, la intel·ligència artificial i, com un tercer bloc, quines virtuts o quins guanys, quines perspectives ens aporten cada una d'aquestes dues intel·ligències. No ens centrarem, intentarem no centrar-nos en aquest debat amb el que vindran amb els altres dos, que és posar límits a la intel·ligència o posar intel·ligència als límits, és a dir, no entrar, en la mesura del possible, en una reflexió, en un debat, en podríem dir, ètica o moral, en el sentit de dir fins on ens és permès pensar que arribarà aquesta intel·ligència. Això, en tot cas, en la mesura del possible, intentarem comentar-ho més endavant. Us faig una petita explicació de les dues persones. En Joan Manel potser el coneixereu més, l'Ulisses no tant. En Joan Manel, perquè, com tots sabeu, és
filòsof i síndic en aquests moments de la Universitat de Girona, és catedràtic de Filosofia a l'UDG, és membre cofundador i ha estat director de l'Observatori d'Ètica aplicada a l'acció social, psicoeducativa i sociosanitària i amb la seva variada i àmplia recerca humanística destaquen, entre altres, la traducció al català de clàssics com el De Natura Deorum o el del República o les Paradoxes Stoicorum de Ciceró. També amb una traducció que va fer directament del llatí original de l'Utopia de Thomas More i dels últims llibres, em sembla que és l'últim que jo recordo, que és un assaig en format molt assequible i molt divulgador, que es diu Educacionari, sobre una voluntat, com sabeu, segurament a part de ser diputat al Congrés i al Parlament també va ser conseller, tinent d'alcalde de l'Ajuntament de Girona i conseller d'Educació i Universitats en el darrer govern de Pasqual Maragall, doncs amb l'Educacionari proposa una reflexió sobre l'educació i també ha estat conseller del govern de la Corporació Catalana de Mitjans Audiovisuals. L'Ulisses és professor de la UPC des del 1985 i catedràtic des del 2017 en el Departament de Llenguatges i Sistemes Informàtics. El 89 va crear el grup d'investigació Knowledge Engineering and Machine Learning Group. La seva investigació es concentra en l'àrea de la intel·ligència artificial i de manera especial en la representació del coneixement, en l'aprenentatge automàtic i en els agents intel·ligents. El seu treball més rellevant, el que està actualitzant, si més no, després ell ja ho rectificarà, és l'àrea de disseny de models per ajudar a la presa de decisions i el disseny i construcció de sistemes intel·ligents. Ha publicat centenars d'articles en revistes internacionals, així com presentacions en congressos, i en l'actualitat és el científic responsable del grup d'intel·ligència artificial d'alt rendiment del Centre Nacional de Supercomputació de Barcelona. A més, a través de la Fundació Jaume Casademont també, i ho podeu consultar-ho al YouTube, hi ha 2 petites entrevistes amb ells en les quals us poden servir a posteriori també per acabar d'entrar dintre el tema que avui proposem. El format serà més o menys amb aquests 3 blocs que us he comentat. Un bloc primer sobre un intent de definir la intel·ligència, justament, comencem per les coses més bàsiques, i què se'n pot dir d'aquesta mateixa intel·ligència des de la filosofia o des de l'enginyeria. Cada un, en Joan Manel i l'Ulisses, aportaran la seva primera proposta i després es replicaran mútuament i començarem ja el diàleg per passar després a un segon bloc. Us torno a avisar que no és una proposta, és una proposta molt pensada, però al mateix temps és una proposta molt oberta, en el sentit que no hi ha prejudicis, no hi ha prejudicis, no hi ha cap qüestió que no es pugui tocar ni cap aspecte que hagi estat especialment preparat, sinó més enllà de la diversió intel·lectual, amb el millor sentit de la paraula, que significa 2 persones parlant d'un tema que coneixen des de perspectives diferents, però que amb la seva mútua connexió intentarem des d'aquí i vosaltres després, en la mesura que vulgueu preguntar al final, donar un tractament global a tot aquest tema que em sembla que és una de les expectatives del futur que ens espera més atractiu i alhora, com es parla també en termes informàtics, en termes d'intel·ligència artificial, més inquietant, recuperant aquell concepte de la vall inquietant relacionada amb els robots. En tot cas, Joan Manel, moltes gràcies, Ulisses també, per ser aquí aquest dilluns i els propers 2 dilluns d'aquest mes de desembre. I res, endavant. Molt bé, moltes gràcies. Gràcies també, per descomptat, a la Butaca Casademont, l'Ajuntament i la Universitat de Girona que estan darrere d'aquesta iniciativa. Com acaba de dir el nostre moderador, no es tracta d'un combat en absolut, sinó d'una voluntat de complementarietat probable entre un enginyer que treballa dia a dia en intel·ligència artificial i un modest professor de filosofia que s'ho mira des de la perspectiva, per una banda, del ciutadà en general, però també des del punt de vista de l'interès
realment filosòfic que hi ha i especialment ètic, encara que avui l'aspecte ètic quedarà, de moment, en el congelador, per dir-ho així, fins la setmana propera. Perquè avui ens proposàvem justament intentar aclarir el que és bàsic. Si hem de parlar d'intel·ligència artificial, i esperem parlar-ne el més bé possible aquests 3 dilluns, hauríem de saber què entenem per intel·ligència. I la veritat és que he d'anunciar que probablement no ho sabrem. Però podem saber de quines maneres la intel·ligència se'ns presenta per comprendre que és d'una complexitat extraordinària el concepte i que probablement la traslació d'aquesta noció antiga d'intel·ligència humana, traslació a la intel·ligència artificial, sigui opinable i fins i tot criticable. Això formarà part, per dir-ho així, espero, el nostre diàleg. Jo voldria començar amb una brevíssima lectura d'un filòsof del segle XVII, Locke, un empirista, com sabeu, que deia el següent: l'enteniment, podem dir la intel·ligència, és com l'ull, que al mateix temps que ens permet veure i percebre totes les altres coses, no s'adona de si mateix i costa traça i molt d'esforç situar-lo a certa distància i convertir-lo en el seu propi objecte. És el que ens passa amb la intel·ligència. No tenim altra via d'accés a la noció d'intel·ligència que la intel·ligència mateixa. És com l'ull que ho pot veure tot però no es pot veure a si mateix, però per veure's a si mateix, que finalment ho aconsegueix, hi ha tota una ciència que és l'oftalmologia, que òbviament coneix molt bé l'ull, s'han de fer uns esforços molt especials. Bé, diríem que avui intentarem fer un d'aquests esforços per aproximar-nos a una noció que, encara que no sigui precisa i exacta, ja ho puc dir des d'ara, sigui una noció una mica més rica que el que en la conversa comuna, en el coneixement popular, es diu de la paraula intel·ligència. La majoria de la gent associen la paraula intel·ligència a la capacitat de sortir-se bé dels estudis, per dir-ho així. Un nen és intel·ligent o una nena és intel·ligent si resulta que fa bones notes. I per molta gent això és bàsic. També es parla d'intel·ligència pels negocis, es parla d'intel·ligència per sortir-te dels problemes, però és una noció de poca precisió. Intentarem servir-nos de l'etimologia en un primer moment. L'etimologia, com sabeu, és una branca de la filologia que és bastant opinable, és a dir, els etimòlegs no sempre estan d'acord, però en el cas de la intel·ligència sembla que hi ha un consens a considerar que la paraula intel·ligència, llatina, formada a partir del verb intelligere, tindria 2 sentits, perquè en llatí el verb legere, amb el qual es fa la composició amb el prefix inter o intus, ens donaria aquests 2 significats. Legere vol dir, per una banda, llegir, legere llegir, i, per altra banda, aquesta és menys coneguda, legere escollir, triar. I la doble etimologia que es contempla per entendre què pot ser la intel·ligència és la de intus legere, que significaria llegir a dins, o interlegere, que seria triar entre. És interessant que en la paraula ja s'hi conté, en la formació de la paraula, 2 elements molt bàsics del que em sembla que podem entendre per intel·ligència, si se'n permet l'abús de les paraules. Una de les versions, intus legere, llegir a dins, diria que la nostra intel·ligència és la que té la capacitat de comprendre el que les coses són en la seva autèntica realitat. Diríem que el nostre món, i això és una obvietat, és un món on predominen les aparences i moltes vegades sabem que les aparences ens han enganyat. I una ambició de la filosofia i de la ciència és intentar superar les aparences i conèixer l'autèntica realitat de les coses. Cada un de nosaltres està fet d'unes aparences. En una època, quan acabem de néixer, som uns bebès, passem a ser nens o nenes, i després passem a ser joves, després adults i després grans. I tenim aparences molt diferents al llarg de la vida. Això ens ho diu la consulta a l'àlbum fotogràfic de casa. Aparences, cada un de nosaltres, molt diferents, però en canvi som la mateixa persona. És a dir, per sota de les aparences, si llegim a dintre, hi trobem la mateixa persona. Bé, és una mica la idea aquesta de captar la realitat genuïna de les coses. Però l'altra dimensió de la intel·ligència, des del punt de vista etimològic, la d'interlegere, seria que la intel·ligència humana sobretot serveix per triar bé. Perquè resulta que l'evolució ens ha fet capaços de triar. És a dir, l'evolució ens ha fet lliures. Ha baixat la capacitat determinista de la naturalesa primitiva en la que estàvem fa centenars de milers d'anys i, a mesura que ens hem anat descarregant de la força instintiva, se'ns ha obert l'espai de la llibertat. I la llibertat és extraordinària i és de les coses millors de la vida, però sabem que triar, que és el que ens permet la llibertat, té riscos. I aleshores es considera que una funció de la intel·ligència és
o permetre't, més que fer-te, permetre't triar bé. Seria, per tant, una doble versió de la intel·ligència, una de dimensió teorètica, conèixer la naturalesa genuïna de les coses, entrar dintre d'elles, llegir-les per dintre, i una altra que és triar entre opcions diferents que se'ns obren a la vida a cada moment. Bé, aquesta és una, diguem-ne, petita lliçó que ens dona l'etimologia que jo crec que inspira bastant de les coses que ara intentaré molt resumidament de dir. Trobem en la tradició filosòfica un gran pensador, que és, diguem-ne, origen de la millor filosofia i de la millor ciència, que és Aristòtil, que ja havia fet una elaborada teoria molt difícil d'interpretar, que els professors de filosofia antiga ens ha portat molts maldecaps, entre la intel·ligència gent, el nus poietikos, que deia ell, i la intel·ligència passiva o nus pathetikos. Deixem això, que és un entrellat molt complicat, perquè hi ha una altra via aristotèlica per entendre què ens proposa Aristòtil per comprendre la intel·ligència humana. I ens proposa, a través de les tres ciències que ell reconeix, o els tres àmbits científics que ell reconeix, que són el teorètic, el pràctic i el poètic, que la intel·ligència humana és capaç de produir ciència teorètica, que és tota aquella que coneix la naturalesa o essència de les coses, en termes aristotèlics que avui, evidentment, no són els termes predominants en l'àmbit científic, ni tan sols en el filosòfic, però que van donar molt de joc durant segles a la filosofia i a la ciència. La teorètica, conèixer la naturalesa o essència de les coses. La pràctica, que és aquella que hem dit de triar bé. La pràctica que ell deia, les ciències pràctiques són ètica i política. I per què serveixen l'ètica i la política? Per ensenyar-nos a triar bé les nostres opcions personals, ètica, i les nostres opcions col·lectives, la política. Però llavors n'hi ha una altra que és molt interessant, que és la ciència poètica, que deia ell, la ciència poètica, que no es limita només a la poesia lírica, perquè poiesis en grec vol dir fabricació en general, i es refereix a totes les arts que la intel·ligència humana és capaç de produir. Jo diria que és interessant contemplar aquesta triple dimensió teorètica, o diguem així científica, si voleu, pràctica o ètico-política, també ho podem dir així, i poètica o simplement creativa i artística. Un altre filòsof molts segles més endavant, Spinoza, té un títol d'un seu capítol que comento brevíssimament. En el seu llatí original, perquè s'entén molt bé, parla de potentia intellectus seu de libertate humana, és a dir, del poder de la intel·ligència o de la llibertat humana. És a dir, en l'època moderna, Spinoza ja és un filòsof modern, està associant de manera molt directa i forta la capacitat intel·lectual i la capacitat de llibertat. Només som veritablement lliures si la nostra intel·ligència funciona prou bé. És, per tant, una dimensió pràctica. Un autor contemporani, Walter Benjamin, sabem, Benjamin és per nosaltres un filòsof estimat, el tenim a Portbou i el cèlebre monument que el recorda. Walter Benjamin diu una cosa que és interessant també, que és que el coneixement, que tot coneixement humà, és sempre interpretació. I què és interpretació? Interpretació és l'intent de sortir de la lectura literal de les coses i procurar contextualitzar-les, conèixer el seu procés, no caure, per dir-ho així, en els prejudicis i en idees preconcebudes i, per tant, ser crítics en el coneixement. I, per citar un físic que considerem els filòsofs també amic directe i pràcticament filòsof, Stephen Hawking, mort recentment, com sabem, que diu ell que la intel·ligència es caracteritza per la capacitat d'adaptar-se als canvis. És una visió, diguem-ne, relativament modesta. El cosmòleg, home, per altra banda, admirable des de tants punts de vista, aquest cosmòleg ens diu la intel·ligència és adaptar-se als canvis. Bé, tot això són pinzellades que ens van donant un perfil del que podria ser la intel·ligència humana, que podem completar encara amb alguna consideració d'aquesta persona, també s'ha fet molt coneguda per als seus últims llibres, Yuval Noah Harari, el pensador, historiador, analista i assagista israelí, que diu, en un moment en la seva última obra, les 21 lliçons pel segle XXI, diu la intel·ligència artificial no solament ens pot suplantar en moltes capacitats humanes, sinó que té capacitats no humanes molt rellevants, la connectivitat i la capacitat d'actualització. És interessant, i el cito, perquè ell no parla del que és la intel·ligència natural, sinó del que li falta a la intel·ligència natural.
Per comprendre la complexitat del que és la noció d'intel·ligència, està bé que ens recordin que, malgrat que hi ha moltes coses que jo ja començo i anticipo perquè el meu amic Ulisses ho comenti quan li sembli pertinent, que hi ha moltes coses que crec que la intel·ligència artificial no podrà reproduir de la intel·ligència humana, també hem de reconèixer que la intel·ligència humana davant de la intel·ligència artificial té límits importants. Per exemple, aquests dos, la connectivitat i la capacitat d'actualització. Bé, hi ha hi ha tractats i tractats de psicologia que intenten desenvolupar la noció d'intel·ligència. El que podem dir d'ells i de tots, no només els psicòlegs, sinó filòsofs, antropòlegs, tots els que parlen del fenomen humà, el que diu un assagista de molt d'interès en una publicació recent, Max Tegmark, Vida 3.0, diu, un dia discutint amb uns col·legues, vaig veure la següent paradoxa. Éssers intel·ligents que investiguen sobre intel·ligència no es posen d'acord sobre què és intel·ligència. I són intel·ligents i parlen d'intel·ligència. Bé, per què? Perquè és una qüestió realment d'una enorme complexitat. Sabeu que els psicòlegs han insistit molt en la connexió de la intel·ligència humana, connexió indispensable, sense la qual connexió no hi hauria intel·ligència humana, que és connexió amb les emocions, connexió amb les relacions socials, elements que, evidentment, en les màquines no es poden donar o no es poden donar de la mateixa manera que nosaltres. També haig de dir, i em sembla important, que els humans hauríem de tenir la humilitat de reconèixer que la nostra intel·ligència natural potser no és, segur que no és l'única intel·ligència natural que hi ha sobre el planeta Terra. Cada dia es fa més evident que la intel·ligència animal en les seves diverses formes, en molt diversos graus, també existeix. El que sí podem dir als humans és que, en tot cas, nosaltres ens reconeixem a nosaltres mateixos la intel·ligència com la qualitat més especial, valgui la redundància, de la nostra espècie. Diríem que el mateix que una àguila es pot sentir orgullosa de la seva vista i de la seva capacitat de volar molt amunt, nosaltres ens sentim orgullosos d'haver generat la capacitat que en diem intel·lectual o la intel·ligència. Jo tancaria aquesta consideració inicial dient que unes quantes característiques que em semblaria que podrien resumir, adverteixo, imperfectament, la noció d'intel·ligència, que es tracta de coneixement conceptual i formal matemàtic, no ho oblidem, és a dir, hi ha un coneixement conceptual verbal i un coneixement formal matemàtic, habilitat interpretativa del context i de les emocions, saviesa ètica i social, creativitat, adaptació a canvis, assoliment d'objectius complexos. És molt dir, però jo crec que cada una d'aquestes coses, en grau diferent, igual que en un bon cuinat, òbviament no pots posar els mateixos grams d'una cosa i de l'altra, cada producte en el seu gramatge adequat, tot això forma part d'aquesta cosa que nosaltres considerem pròpia de la nostra espècie. I diria que totes aquestes coses que acabo de dir ara resumidament es podrien resumir en una, i seria la capacitat de dotar de sentit propi a la vida. Gràcies a totes aquestes habilitats, capacitats, etc., cada ésser humà, en ús de la seva llibertat, de la seva autonomia, és capaç de configurar quelcom que a ell li permet continuar vivint. I que ser intel·ligent és ser capaç de construir-se un sentit propi a través de tots aquests elements que van des de la més alta abstracció conceptual filosòfica fins a la més modesta solució d'un problema, què sé jo, quan tens aigua que surt d'allà no hauria de sortir a casa, des de problemes de pur bricolatge fins a problemes d'estricta metafísica, passant per tot el món emocional, per tot el món ètic, per tot el món social. Jo ho resumiria, doncs, en aquest concepte de capacitat de dotar de sentit a la pròpia vida. Bueno, muchas gracias. Gracias a los organizadores por la invitación. Yo voy a empezar hablando de las inteligencias animales, porque claramente una de ellas es la humana, no necesariamente la mejor, ni siquiera la que ha llevado a la creación, al conjunto de los seres que viven en la Tierra a su mejor momento. Hemos logrado, a base de esta pretendida inteligencia, o más bien mal dominio de la tecnología que hemos creado, desbalancear el equilibrio ecológico del planeta. Entonces, tampoco es una gran prueba de inteligencia, es una prueba de ciertas capacidades tecnológicas mal entendidas y mal empleadas. Así es que, bueno, consideré
con el profesor Del Pozo en la idea de que la inteligencia es solamente un fenómeno observable, pero que es muy difícil de definir. Y habitualmente lo que hacemos es identificar cierto tipo de actitudes que llamamos inteligentes en los demás y tenemos muy poco más que decir. Pero si vamos observando distintos grupos de seres vivos y hacemos eso tan típico de los humanos, tan antropocentrista, de darle ciertas características humanas a los otros seres de la creación, les identificamos como inteligentes porque actúan de cierta manera que nosotros consideramos inteligente. Así es que una de las primeras preguntas que nos podemos hacer de todos los seres de la creación, ¿dónde ponemos la línea de la inteligencia? Entonces, si pensamos en esta visión antropocéntrica, tenemos al hombre en la cúspide y abajo pues podemos tener a las bacterias, ¿no? Entonces, tenemos un continuo y ¿dónde ponemos la raya? Ese es de aquí para abajo no hay inteligencia, de aquí para arriba hay inteligencia. Y habitualmente se suele poner donde hay inteligencia colectiva. Es decir, tenemos las colectividades como las abejas o como las termitas, como las hormigas, en donde vemos ciertas estructuras sociales que se adaptan a distintos entornos, la misma especie o variaciones de la misma especie, adaptándose a entornos muy distintos y sobreviviendo en estas comunidades casi falansterios sociales bien estructurados y que van haciendo y van viviendo hasta que nosotros les destrozamos el entorno y bueno, y otra vez se mueven y se vuelven a adaptar. Así es que esta idea de la colectividad y la inteligencia parece un punto muy interesante. Seguramente la inteligencia emerge de la interacción entre individuos de la misma especie con el mismo entorno. En los humanos, que somos un primate desarrollado, nuestra colectividad en especie de familias o manadas de primates fueron organizándose, generando estructuras y de ahí fueron desarrollándose distintos mecanismos como el lenguaje. Seguramente, mucho más que la inteligencia, para mí, lo más importante de nuestra especie es la capacidad de codificar el lenguaje. Porque cuando codificamos el lenguaje, somos capaces de codificar la experiencia y cuando somos capaces de organizar la experiencia y procesarla generaciones después, empezamos a tener conocimiento. Y eso ya nos hace distintos de otras especies que conviven con nosotros. También es cierto que a los años que vivimos y el desarrollo que tenemos, el desarrollo biológico, permite que las crías, que son criadas o eran criadas por las abuelas y no se los comían a los nietos y eran capaces de transmitir al menos de forma oral el lenguaje y la experiencia, nos permitió irnos agrupando en sociedades cada vez más evolucionadas y este lenguaje que iba evolucionando era capaz de codificar pensamientos cada vez más abstractos, hasta llegar a un cierto punto en el que de repente aparece hace 24 siglos en Grecia Platón, Aristóteles y su democracia, en la India tenemos a Buda y en China tenemos a Confucio. Y de manera casi espontánea tenemos filósofos que empiezan a mirar hacia adentro quiénes somos. No debemos dejar de lado que al mismo tiempo también había un desarrollo matemático muy importante. Es decir, además de la codificación del lenguaje, había una codificación de las estructuras numéricas, que eso también nos hace distintos de la mayoría de las otras especies. Somos capaces de codificar ideas abstractas y somos capaces de contar de manera precisa. Y la forma en la que transformamos esa información, la información numérica, para asignarla a conceptos como por ejemplo el valor, empiezan a dar nociones como la del intercambio de los bienes y todo un lenguaje. Y aquí, en este momento, cuando ya tenemos sociedades medianamente organizadas, empiezan a surgir dos elementos, una inteligencia colectiva y otra individual. En la mayor parte de las sociedades tenemos individuos que sobresalen, por alguna razón genética sobresalen, pero también tenemos sociedades que han conseguido vivir en paz
y colectivamente van evolucionando su lenguaje y sus formas sociales. Y en particular, seguramente la filosofía y la poesía son dos de las formas sociales que caracterizan a la inteligencia humana. No sabemos de otras especies que tengan este tipo de expresiones. Pero también es cierto que hay en los otros animales otro tipo de expresiones, como puede ser la música que generan los animales para comunicarse o los cortejos, que no son menos complicados que los que tenemos los humanos. Uno de los principales problemas que tenemos es que las sociedades crecen, conseguimos sobrevivir más, somos capaces de crear posesión sobre el territorio y cuantos más somos, menos nos tocamos y necesitamos otras formas de control tanto de la producción como de la sociedad y también del conocimiento. Una de las cosas que distingue a las sociedades, digamos, premodernas es que el conocimiento estaba agrupado en muy pocas personas. El conocimiento formal, porque si nosotros nos comparamos con la gente de principios del siglo pasado o finales del siglo XIX, aquellos humanos sabían hacer muchas más cosas para su abastecimiento propio que nosotros hoy. Porque si empiezo a preguntar cosas aquí como ¿cuántos son capaces de reparar un reloj o construir uno? ¿Cuántos somos capaces de saber los ciclos de la tierra para hacer una cosecha, construir argamasa, hacer papel, construir tinta? Confiamos en que hay alguien que sabe hacerlo. Nuestra inteligencia colectiva se basa en esta idea de que hay alguien que lo hace. Y en ese sentido yo no estoy de acuerdo con Javi, es decir, nosotros somos una sociedad colectiva y conectada. Sabemos a dónde ir a buscar quien sabe hacer lo que yo no sé. La forma más fácil es ir a las páginas amarillas. Los jóvenes ya no saben lo que son las páginas amarillas, pero antes si alguien buscaba una especialidad iba a las páginas amarillas y encontraba quién le podía hacer y la conectividad era el teléfono. Es cierto, un teléfono fijo, ahora lo tenemos móvil, es más fácil comunicarse, pero la conectividad existe. La conectividad es solamente una infraestructura, es un canal para expresar nuestras necesidades y nuestros deseos. Y eso es una cosa que ha cambiado. A mayor conectividad somos capaces de alcanzar a más gente con contactos, pero tenemos menos relaciones. Una de las características de nuestra sociedad, y lo hablábamos hoy en la comida, es que cada vez estamos más solos porque cada vez tenemos menos relaciones, aunque tenemos más contactos, aunque alguien tenga 5.000 amigos en Facebook, que son relaciones, pero no los tocas todos los días. Otra de las cosas que ocurre con la inteligencia colectiva es que se subordina. La universidad es un ejemplo típico de la subordinación del conocimiento. Tenemos una estructura en la cual se acumula el conocimiento y queremos transportarlo a la sociedad y lo transportamos de dos maneras. Uno, enseñando a nuevas generaciones este conocimiento y por otro lado, intentando transmitir nuestros conocimientos a la sociedad. Pero parece que del otro lado, o nosotros no nos comunicamos muy bien o no hay necesidad de recibir el contenido de lo que tenemos. Así es que nos empezamos a convertir en una fábrica de conocimientos que no se transporta al otro lado. Hemos sido incapaces de seguir promoviendo la creación de una inteligencia colectiva que permita, eso de lo que habla el profesor Del Pozo, de la libertad. Solamente somos capaces de ser libres si decidimos bien. Pero decidir bien es lo más difícil. Cuantas más opciones hay, es mucho más difícil decidir, porque hay más maneras. Y nos hemos preocupado en una sociedad de consumo de dar muchas más facilidades para decidir, pero tampoco tenemos mecanismos claros. Ya que nos ponemos a citar a un poeta mexicano, decía: inteligencia, soledad en llamas, que todo creas sin jamás amarlo. Y claro, estamos creando todo el tiempo nuevas cosas, somos capaces de cristalizar nuestro conocimiento y eso es algo nuevo. Somos probablemente la primera generación que es capaz de cristalizar cualquier sueño que tengamos. Imaginen cualquier cosa y seguramente que tenemos una agregación de tecnologías que lo van a hacer posible, lo que quieran. No existe ningún sueño que no sea alcanzable hoy día con la tecnología.
a corto o largo plazo. El problema es quién puede pagar por esos sueños. Entonces estamos creando una frustración enorme. Somos capaces de alargar la vida de una manera indefinida casi, pero no somos capaces de dar calidad de vida para esta nueva vida. Somos capaces de producir más alimentos que nunca, porque tenemos la metodología para hacerlo, pero somos incapaces de distribuir bien la riqueza. Así es que tampoco es que nuestra inteligencia práctica sea tan práctica. Somos incapaces de juzgar cómo hacerlo mejor, pero somos capaces de cristalizar estas ideas. Así es que uno de los problemas es que entre la inteligencia colectiva y la individual somos incapaces de decidir cuál es mejor. Y seguramente cada vez hay más producción de libros. Seguramente se habrán dado cuenta que en los últimos 6 meses la inteligencia artificial aparece en todas partes. Que aparezca en los periódicos empieza a ser preocupante porque se lexicalizará y nunca terminaremos de saber qué hay detrás de la inteligencia artificial. Pasará como una moda más. Y esto es un problema porque tendremos cápsulas periodísticas, pero no tendremos un conocimiento verdadero. Y finalmente, me gustaría hablar del sentido y el objetivo. Sería muy bueno que pudiéramos utilizar la inteligencia artificial para darle sentido a nuestra vida o a la inteligencia natural para darle sentido y objetivo a nuestra vida. Pero resulta que cada vez tenemos adolescencias más largas en las cuales la gente intenta tener varios sentidos y varios tipos de objetivos durante la vida y quizás finalmente no se consigue ninguno. Y por lo tanto vemos menos claro el uso de la inteligencia natural para mejorar el conocimiento y la societat. Això ja, per trencar ja definitivament amb això que ja semblava una exposició de programes electorals, segons com, comencem, em sembla que ja hem posat sobre la taula uns quants arguments, que ja em sembla que es poden ja debatre. A mi el que m'ha interessat més segurament és aquesta, jo diria que tu, Joan Manel, parles amb més èmfasi, no només, però més èmfasi del que entenem per la intel·ligència individual, lligada sobretot a la creativitat, allò que deies d'Aristòtil a la poètica. I l'Ulisses posa més èmfasi en aquesta intel·ligència col·lectiva que segurament és la base també o una de les bases filosòfiques de la intel·ligència artificial. No sé si vols anar per aquí o... Sí, jo precisament tenia apuntat l'interès de l'insistència de l'Ulisses en la idea de la intel·ligència col·lectiva o de la col·lectivitat com a nucli originador de la intel·ligència. És indiscutible, és a dir, de fet, al mateix temps, el filòsof Aristòtil, que diu que som un animal racional o intel·ligent, que fa servir la raó, també diu que som un animal social. I és evident que som éssers que desenvolupem una capacitat intel·lectual, ho has dit tu també molt bé, a partir del llenguatge, que és un fenomen eminentment social. Es parla perquè els altres et parlen, comprens el que et diuen, tu també els dius coses que et comprenen i entre tots anem elaborant i millorant aquesta capacitat essencial del llenguatge. I sobre el llenguatge jo diria que és interessant advertir que el llenguatge de la intel·ligència natural té una característica que és especialment bona per la creativitat, per la creativitat que es dona molt en l'ordre individual. La característica del llenguatge natural és la seva profunda ambigüitat, la seva, diguem-ho així, manca de precisió absoluta, la seva polisèmia, és a dir, el fet que una mateixa paraula pugui tenir significats diferents, la càrrega connotativa que hi ha darrere de cada paraula. Hi ha tal càrrega connotativa darrere de cada paraula que Nietzsche va arribar a dir una cosa tremenda que ens hauria de fer callar per sempre si la creguéssim. Va arribar a dir cada paraula és un prejudici. És a dir, cada paraula, en comptes de ser un element que ens transporta un significat precís i clar com el del diccionari, està carregada de connotacions històriques i socials fins a tal punt que la paraula es converteix literalment en un prejudici. És a dir, ja prejutja el que la persona vol dir i el que l'altre pot entendre, d'aquí que hi hagi tantes confusions en els diàlegs entre humans. Aleshores, jo crec que és interessant observar que ens hem fet intel·ligents humanament sense menysprear la intel·ligència animal, la nostra intel·ligència específica, sobretot a través d'aquest llenguatge que podem dir el llenguatge natural o verbal, però que també hem estat capaços de crear el llenguatge matemàtic o formal, que és un llenguatge, aquest sí, precís i exacte. I és interessant i curiós observar com
l'ànima del llenguatge de la intel·ligència artificial, és principalment, i en tot cas desmenteix-me si no ho penses, és principalment la part més formal matemàtica que la part lingüística natural. Perquè entenc jo que les màquines d'intel·ligència artificial que fessin servir de manera principal el llenguatge natural estarien moltes vegades generant més confusió que eficàcia en les seves operacions. Bueno, no. Es decir, fundamentalmente el razonamiento humano como el de una máquina están basados en una lógica aristotélica, estricta, o en probabilidades. Da igual, pero son mecanismos de cálculo bien específicos, pero la máquina de silogismos aristotélica es la misma que seguimos utilizando. Y cuando razonamos sobre el mundo, razonamos sobre conceptos que son inciertos, son incompletos, y que realmente podríamos seguir utilizando así. Una máquina, o sea, el problema de la inteligencia artificial, tal como la planteas, sería simple mímesis. Y nosotros no queremos hacer mímesis, una mímesis aristotélica, no queremos reproducir la naturaleza. Al principio sí, porque cuando tú creas un modelo, creas el modelo para explicar cierta parte de la naturaleza, eso también lo decías antes. Y este modelo tiene que ser formal para empezar a jugar con el prototipo. Pero en el momento en que aquello realmente adquiera una naturaleza propia, no tiene por qué ser igual. Y seguramente tendrá, para poderse comunicar con nosotros de la misma forma que nos comunicamos y que sea enriquecedor el diálogo, no tiene por qué ser un lenguaje preciso. Y de hecho, yo no conozco a nadie que hable de una forma precisa y una máquina no tiene por qué hacerlo. Una cosa que sí puede ser es que tú puedas construir máquinas cuyo tipo de diálogo esté circunscrito a ciertas estructuras, tanto de pregunta como de aserción, que permitan identificar al humano de qué le están hablando. Porque aquí hay un problema. Antes decías lo de la actualización. Es cierto que cada vez es más difícil actualizar a los humanos, pero simplemente porque cada vez creamos más basura informativa. No es porque haya más cosas. Més escombraria, però també més riquesa. Sí, da igual, pero en el fondo, si nosotros pudiéramos limitar la producción de la gente a un número de páginas razonable, tendríamos mucho menos información, muchos menos datos. Entonces, somos nosotros que, como hemos creado métodos de difusión de la información, pues estamos muy contentos y todo el mundo puede decir cualquier cosa sin haberla pensado mucho. Escribir cualquier cosa sin haberla pensado mucho. Y claro, si alguien se lo toma en serio, pues va a tomar mucho tiempo. Hay una cosa que, bueno, esto de los protocolos, que parece útil en las máquinas, cuando uno piensa en la burocracia de los protocolos, si uno se piensa que en cualquier proceso administrativo la aprobación de un contrato tiene que pasar por 7 firmas, y si uno se espera que esas 7 personas se lean el contenido de todos los contratos que firman, cuando llegan, por ejemplo, al rector, que el rector tiene que firmar todos de todo el mundo, ¿cuántas horas de rector se necesitarían simplemente para leer todo aquello? Entonces, claro, también hemos creado unos protocolos innecesarios y eso parece que es mucha información, pero al fin y al cabo es simplemente una... Y las máquinas podrían hacerlo. Eso, pero las máquinas son muy buenas. Podrían leer, decir sí o no. Y te darían tiempo de dedicarte a leer poesia. Encara no ens havia sortit la paraula, m'has fet pensar quan deies tot això, no havia sortit la paraula algorisme o algoritme, que em penso que en català es pot dir de les dues maneres, que és, per dir-ho, l'algorisme és l'ànima de la màquina d'intel·ligència artificial, més o menys. No? La construcció d'aquest algorisme es fa amb llenguatge natural o amb llenguatge numèric? Depende. Porque uno de los, o sea, una forma algorítmica es un silogismo. Sí. Y la forma de expresarlo es el lenguaje natural. Formas de cálculo más complejas, tú las puedes, y hay máquinas a las que tú le puedes decir de viva voz qué es lo que tiene que hacer y la máquina lo transforma a un código que es ejecutado por una máquina. Y luego hay que checarlo, pero bueno, en el fondo tú podrías... Ya hay máquinas que hacen esto, que permiten. De hecho, se ha puesto muy de moda las interfaces como las de Alexa y Siri, ¿no?
y uno le puede dar órdenes complejas como construir un plan. Y eso lo transforma en un programa que es capaz de ser ejecutado y devolver una És respuesta. un programa numèric. No, no necesariamente. No hay números. Sí, però llavors el problema que es planteja és el següent. Una màquina d'intel·ligència artificial que pugui tenir els mateixos errors d'interpretació del llenguatge natural que tenim els humans amb el nostre llenguatge és un risc excessiu. No. És a dir, l'ideal de la màquina artificial, de la intel·ligència artificial, és reduir als mínims, entenc jo, els marges d'ambigüitat, d'imprecisió i d'interpretacions prejudicials que té el llenguatge natural. Exacto. És a dir, No hemos llegado al nivel. la màquina es vol distanciar d'això. Queremos que se... O sea, la idea es, no hemos llegado, podremos llegar, pero de momento no tenemos que pedirle a una máquina más que lo que le pedimos a un humano, medio. Entonces, si nosotros comparamos la calidad de respuesta de un humano medio con una formación media, con respecto a lo que hace una máquina, en muchos casos la máquina es mejor. O en la mayoría de los casos. Hay cierto tipo de tareas de especialista en que la máquina le supera. Jugar al ajedrez, jugar al Go. Que esto considerábamos que era una de las formas de demostrar la inteligencia más excelsas que había. Bueno, ahora tenemos máquinas, es así, de cálculo, que pueden hacerlo. Pero hay que diferenciar el cálculo numérico del cálculo simbólico. Entonces, si yo quiero calcular la resistencia de las torres, de estas columnas que soportan esta cosa, pues resulta importantísimo que los números sean perfectos. Si lo que yo quiero es razonar sobre la belleza o quiero hablar de emociones, tiene que haber incertidumbre. Y son dos cosas, son dos tipos de cálculo. Es cierto que al final todos son ceros y unos. Exacte. Pero en nuestro cerebro, cuando el cerebro está analizando cosas, hay, sobre las neuronas están corriendo formas eléctricas que son apagado o encendido. O sea que és el mismo tipo de analogia. Però, esclar, llavors és quan passa que, en realitat, aquí hi ha la cèlebre anècdota, i suposo que és coneguda, en tot cas repassem-la, de la màquina Deep Blue que guanya la partida cèlebre d'escacs a Kasparov. I explica George Steiner, doctor honoris causa per la nostra universitat, que en una ocasió li comenta un col·lega a Cambridge: escolta'm, Kasparov, quan va sortir de perdre aquella partida, em va dir: vaig sentir que la màquina en un determinat moment em contestava sempre molt de pressa. És a dir, jo feia una jugada, després d'haver-la pensat minuts, i ella, en qüestió de segons, em contestava, i sempre contestava bé. Diu, però hi va haver un moment que la màquina va parar com 3 minuts, que en l'escala de la intel·ligència humana serien 100.000 anys, o 100, és igual. Diu, i després va fer una jugada tan extraordinària, que és la que li va donar la victòria finalment, que vaig comprendre, diu Kasparov, que en aquell moment la màquina havia deixat de calcular i havia començat a pensar. És a dir, havia fet un salt qualitatiu del que podríem anomenar pensament calculador al que seria un pensament complex com és el de la intel·ligència humana. Aleshores es va produir un diàleg, diu Steiner, amb el seu col·lega, i va dir, diu, és terrible pensar que la màquina hagi pogut passar al nivell del pensament humà. I l'altre li va contestar, i no serà que el pensament humà, en el fons, és una màquina de calcular? I va contestar Steiner, encara més terrible. Per tant, aquí hi ha un problema que... Pensar és calcular, Pascal. Bé, exacte, sí, o no. O no. La història humana cada vegada sembla que s'associa més al sentit de la vida humana, que diem que és la seva cerca, una de les funcions essencials de la intel·ligència, s'associa més a un detall tan curiós com és la narrativitat. És a dir, la capacitat de construir relats, comprendre relats i disfrutar dels relats. Fins a tal punt, i que ningú no s'ofengui amb els seus sentiments religiosos, que un pensador de la dimensió de Hegel el que diu és que la religió, que està emparellada, diríem, està associada en pla d'igualtat amb la filosofia i l'art com una forma suprema de coneixement, mentre la filosofia ho fa conceptualment, de conèixer el que ell en diu l'esperit absolut, la realitat més primigènia, l'art ho fa de manera sensible i la religió ho fa de manera narrativa. I fixeu-vos la importància que han tingut, tenen i tindran les religions. Són potentíssims instruments de narració perquè el que als humans ens interessa és sobretot el relat. Aquesta és una realitat que ara jo diria que s'està imposant com a manera de
entendre el que és la vida humana. I ja que m'has citat un poeta mexicà, jo et citaré una poetessa espanyola, Gloria Fuertes, sobretot coneguda perquè explicava contes als nens, construïa contes, però té uns versos preciosos que diuen: lo primero, la bondad, lo segundo, el talento, y aquí termina el cuento. És curiós, no?, que una explicadora de contes et faci aquesta pinzellada del que és la vida. Lo primero, la bondad, dimensió ètica, és a dir, saber fer bé la vida, la bondat. Lo segundo, el talento, i probablement tindrem ocasió de parlar de la diferència entre intel·ligència i talent, que és molt important. Diferència i complementarietat. Però és que el vers important és l'últim. Diu, i aquí termina el cuento. Per dir-ho així, la vida és com una narració que ens construïm, que ens valen tant que narració, i probablement molts protestaríem si ens demostressin la fila de zeros i uns que hi ha a sota. Perquè es produiria el desencís d'allò que ens és més important per nosaltres, que és, diguem-ne, la capacitat d'il·lusionar-nos amb una història que ens afecta i de formar part d'una història en algun sentit o altre. Habernos inventado un personaje, ¿no? Dos cosas. Con Deep Blue pasó una cosa muy particular. Es cierto que hubo un momento en que la máquina... Se paró. Sí, paró, pero realmente el cambio es que mientras contestaba rápido, lo que hacía era una exploración de un espacio finito. Es decir, había partidas donde había situaciones semejantes y solamente exploraba el árbol y, claro, iba mucho más rápido porque por mucha intuición que tuviera Kasparov o memoria histórica de partidas, el otro tenía más. El cambio es que lo que hizo fue una inferencia. Y nosotros decimos que inferir es una forma de pensar. Sí. Y eso es la forma básica de los silogismos aristotélicos. Y el cambio es ese. Tardó en validar si su inferencia sobre ese movimiento iba a ser tan decisiva como para ganar y arriesgarse. Entonces, Fer només una pregunta sobre això. No sé si era Deep Blue o un arquetip anterior, diguéssim, un prototip, perdona, anterior de Deep Blue, que jo havia llegit fa temps que el problema que tenien les màquines que jugaven als escacs és que no sabien equivocar-se, en el sentit que a vegades el jugador humà feia un error expressament perquè semblés un error que al cap de 2 o 3 jugades es convertia en una bona jugada. ¿No? Es lo mismo que él decía. ¿Estamos buscando máquinas que no se equivoquen jamás? No. O sea, pero era una idea original. O sea, la idea original era, las máquinas no se equivocan. ¿No? Sí, y podían perder. Pero hemos cambiado. Porque de errar se puede aprender. Entonces, pero eso requiere que una máquina sea capaz de entender que se ha equivocado y que pueda aprender del error para subsanarlo en circunstancias posteriores, que es lo que hacemos los humanos. Y esto que se llama razonamiento basado en casos, o aprendizaje basado en casos en este caso, permite a las máquinas hacer uso de la experiencia para resolver situaciones semejantes. Y ahí entra una cosa que para mí me parece la forma extrema de inteligencia entre los humanos, que es la analogía. La analogía. La analogía. Entonces, crear analogías que tiene toda esta idea de la fluidez y de la incertidumbre y la incompletitud. Cuando una máquina crea analogías, y hay máquinas solamente dedicadas a crear analogías, está haciendo algo que en general los humanos no todos somos capaces de hacer. Y el razonamiento por analogías es una cosa complicadísima. Y entonces es, por ejemplo, cuando se utiliza la forma de aprender a jugar los marcianitos para cambiar a otro juego. Tú has aprendido un juego, por ejemplo, el Mario, y te cambias a otro, al Quicks. Con lo anterior, utilizas esa experiencia para aprender el siguiente y no tienes que empezar de cero. Que eso lo hacemos los humanos. Las máquinas hasta hace 10 años eran incapaces de hacer esto. Sabíamos que potencialmente era posible, pero no teníamos capacidad de cómputo. Lo que ha cambiado es que nuestras capacidades de cómputo y nuestras capacidades de memoria local han crecido de tal manera que ahora podemos hacer casi cualquier cálculo, casi cualquiera. O tenemos máquinas que hacen los cálculos mucho más rápido. Solo para que tengan una idea, en Barcelona tenemos el Mare Nostrum 4, que es una máquina que tiene 10 petaflops. Esto es, hace 10 a la 18 operaciones por ciclo. Esta máquina
hace en un día lo que la máquina anterior, que tenía 1,5 petaflops, hacía en un año. Entonces, bueno, si se trata de calcular, podemos calcular muchísimo, pero muy rápido. Entonces, si tú tienes el algoritmo adecuado, ahora, tú puedes hacer un montón de cosas que no requieran cálculo numérico. El cálculo simbólico requiere de otra cosa que aparte es muy importante. Tienes que tener una ontología, tienes que tener un contexto, tienes que saber interpretar las estructuras del lenguaje natural, como cuando oyes hablar a una persona, una máquina debería ser capaz de analizar el texto oral o escrito que alguien emite y responder. I aquesta és la nova frontera. Clar, la pregunta seria, ja que parlaves de càlcul i d'aquestes velocitats espectaculars, l'increment de la capacitat de càlcul per si mateix no produeix un salt qualitatiu. Dit d'una altra manera, se sol dir que la intel·ligència artificial avui és ja molt bona en l'ordre, no sé exactament el terme que feu servir, però en l'ordre, diguem-ne, d'objectius concrets, que si fer una operació quirúrgica a distància, però que falta temps, i aquí hi ha una discussió molt forta, com saps, entre els especialistes, falta temps que es pugui saltar d'aquest nivell d'operativitat específica al nivell de la intel·ligència general. Sí, te falta. Empezaremos a ver pruebas de inteligencia general, inteligencia artificial general, pues no sé, quizás en 5 o 10 años. Pero solo llevamos 60 años de tecnología. Eso también hay que decirlo. Es decir, lo que no se puede pretender. Claro, este es el problema de la caja negra de la falta de información. Todo el mundo piensa que como está ahí la inteligencia artificial, pues mañana va a resolver todos los problemas, pero solo son 70 años. ¿Cuánto tiempo hemos tardado en construir la filosofía o en construir las matemáticas? Llevamos siglos, ahora se está acelerando todo. Pero fíjense muy bien, estamos en 2018, en 2004 no había iPhones. ¿Verdad que parece normalísimo que todo el mundo tenga un teléfono hoy? Para llegar a 100 millones de usuarios el teléfono tardó 80 años. Para que Pokémon llegase a 100 millones de usuarios tardó un mes. Entonces, claro, las cosas se aceleran, pero tampoco podemos pedirle a la tecnología milagros. Es una cosa constructiva, hay un montón de gente trabajando, hay un montón de dinero y es una prueba más de nuestra inteligencia colectiva, porque todo el mundo, cada uno está resolviendo un pedacito y luego viene alguien que tiene una idea brillante e integra. Y esto es lo que está pasando, pero es, otra vez, conectividad y colectividad. Es muy difícil que encontremos en el desarrollo de cualquier disciplina científica moderna que solamente una persona vaya a cambiar el rumbo de la ciencia o incluso de la filosofía. Hubo un momento en el que pasaba, es decir, tipos como Einstein o como Wittgenstein eran capaces de modificar el rumbo de una disciplina, pero ahora ya es más difícil. Sí. Cada vez somos más dependientes de los otros para poder hacer cosas. Ara buscava, que he estat llegint aquest autor, penso molt interessant, Tekmark, que parla d'aquesta discrepància que hi ha entre els propis especialistes en intel·ligència artificial en relació a la capacitat d'arribar o no a la intel·ligència general i en quin temps. I em fa gràcia la classificació que ell fa, que penso és molt simple, que és la diferència que hi ha entre els tecnoescèptics, els utòpics digitals, els ludites i els que estan a favor d'una intel·ligència artificial benèfica. És interessant. Qui són els tecnoescèptics? Els que diuen que no s'hi arribarà, que és impossible, que la intel·ligència artificial té uns límits, si em permeteu la broma, naturals. És a dir, que allò que és artificial es quedarà sempre en l'artifici i mai podrà ni de prop assemblar-se a allò que té les qualitats de lo natural. Tecnoescèptics. Però contra aquests hi ha els utopistes digitals, els que diuen anem a tota màquina a aconseguir-ho absolutament tot. Els que pensen que això és bufar i fer ampolles i que qualsevol dia tindrem intel·ligència artificial com la humana i millor que la humana. És a dir, com la humana en el sentit que serà capaç de moure's en l'ambigüitat del llenguatge, que serà capaç de fer interpretacions més fines que les que fem els humans i que serà capaç de fer creació, fins i tot poètica i humorística,
No. Ara jo estic dient el que diuen les autopistes digitals, jo no ho crec. Jo no ho crec. Però, diguem-ho tot, pensen això. I, entremig, hi ha els moderats que creuen que és possible, jo diria que tu t'has situat, segons les meves informacions, en la línia d'aquests moderats que estan a favor d'una intel·ligència artificial benèfica, que creuen que hi ha capacitat d'arribar a una intel·ligència general, que vés a saber quins límits tindrà, però que serà superior a la intel·ligència artificial que hi ha ara, que és estrictament, si em permets l'expressió, i en tot cas corregeix-me, i fonamentalment operativa sobre objectius específics. Sí, es así. Pero Es así, aquí hay dos cosas. Primero, las máquinas empezarán a ser realmente competitivas con la inteligencia natural cuando sean capaces de explicarse. Entonces, la nueva meta es que cualquier decisión que una máquina tome, la máquina debe ser capaz de explicarle al usuario por qué. ¿Qué es lo que esperamos de un especialista? Si yo voy con un médico y me dice que tengo cáncer, me tiene que decir por qué. ¿Cuáles son las evidencias? Y el tratamiento, tanto la máquina como el especialista me dirán cuál es. Pero yo quiero una explicación. Y aparte, no espero de una máquina una explicación objetiva y falta de empatía. Fría. Que el médico muchas veces tiene porque se tiene que alejar de ser empático porque si no estaría sufriendo todo el tiempo. Y esa será una cosa que hará las máquinas distintas. Las máquinas todas podrán ser empáticas y empatizar con cada uno de los pacientes y cuando desaparezca el paciente, borrar i seguir. Això no és empatia. Bueno. Jo crec que això és simulació d'empatia. Bueno, però... És simulació d'empatia que, atenció, ens pot agradar molt, Sí. És a dir, nosaltres ens deixem enganyar fàcilment. Jo l'altre dia vaig assistir, suposo que alguns membres de la sala, a una representació teatral extraordinària d'Uncanny Valley. És a dir, vam estar veient tota l'estona un robot amb aspecte humà. Jo he de confessar que hi vaig empatitzar. És a dir, que em semblava una persona. I jo mateix pensava, aquí podria haver una màquina lletja, per dir-ho així, que no fos figura humana, que estigués fent el mateix que està fent, i dient el mateix que està dient aquest. Però resulta que l'havien fet tan bé i tenia una expressió tan humana que el robot gairebé semblava una persona que t'estava parlant. I jo vaig quedar mig enganyat, jo diria que inclús la majoria de la gent. Tant que al final el robot diu, no cal que m'aplaudiu, que només sóc un robot. I tots vam aplaudir. Aplaudir perquè estàvem contents amb ell. És que els humans som així de complexos. És a dir, que fins i tot ens agrada que ens enganyin, sobretot ens agrada saber-ho, si ens enganyen, per entrar en el joc. I aquí jo crec que hi entra també un factor que és interessant, que abans ha sortit de passada, que és el tema del sentit de l'humor. Jo crec que una de les manifestacions més maques de la intel·ligència natural humana és la capacitat de riure i de riure'ns de nosaltres mateixos. Jo crec que hi ha un tipus d'acudits, hi ha moltes històries, els acudits al final són històries, allò que dèiem abans, ens agrada la narració, però hi ha un tipus d'acudits que són sobretot els acudits absurds, que em sembla que són inassolibles per la intel·ligència artificial. No sé quina opinió en tens. I si em permeteu, enmig d'aquesta seriositat i atenció que agraïm moltíssim, deixeu-me explicar un acudit probablement conegut de Woody Allen. Woody Allen diu, l'eternitat ha de ser molt avorrida, sobretot cap al final. A veure, tenim capacitat de riure i això ens fa superiors a les màquines. I esclar, si tu analitzes el que diu l'acudit, és fantàstic. Fantàstic primer perquè el concepte d'eternitat és un concepte inconsistent. En realitat, en filosofia hem de dir que l'eternitat no existeix, que el que existeix és el temps associat a la matèria i al moviment, i que abans del moviment de la matèria no hi havia temps, és a dir, la pregunta què hi havia abans del Big Bang és una pregunta impossible i absurda, i què hi haurà després de la fi del món si és que mai es produeix, també és impossible i absurda. I en canvi tenim, per raons de la narrativitat tradicional, religiosa en bona mesura, una idea d'eternitat que és la prolongació a l'infinit cap abans, és a dir, abans que comencés el món creat, el Big Bang és igual, infinitament hi havia temps, i després que s'acabés el món o que s'acabi el món hi haurà infinitament temps. Llavors, primera qüestió, juguem amb un concepte que no té cap consistència però que la gent se'l creu. La gent creu tenir una idea del que és l'eternitat i és una idea impossible. Primera noció. Segona, l'avorriment. Ara resulta que, esclar, aquí hi ha un factor de sentiments humans. Entre les coses que ens passen als humans és que en lapses de temps, a vegades fins i tot curtets, ens avorrim. Per exemple, esperant un tren que resulta que s'ha endarrerit, estàs a l'estació i t'avorreixes. I l'avorriment és un sentiment negatiu i desagradable. Clar, ara imagina't que estàs
en un temps que no s'acabarà mai, és probable que t'avorreixis molt. I, per tant, Woody Allen fa, diguem-ne, una aportació psicològica que està molt bé. Però, esclar, llavors ja la broma ve quan et parla del final de l'eternitat, que per definició impossible, però que és la que la gent s'imagina, no té final. Però que la frase té sentit per nosaltres ens fa riure precisament perquè hi ha contradicció. De fet, Kant ja ho deia, l'humor consisteix fonamentalment en la sorpresa que tenim, és a dir, en l'humor hi ha un factor d'imprevisibilitat que no és propi de les màquines, un factor d'imprevisibilitat i normalment de molta contradicció. Bé, és una... Bueno, i la broma del Groucho Marx, tantes bromes de l'humor absurd de Groucho Marx, no? Diu, jo sóc un home de principis. Diu, ara bé, si aquests no li agraden, en tinc uns altres. Bé, és possible que un dia una màquina artificial, d'intel·ligència artificial, construeixi... És difícil perquè, esclar, estan construïdes sobre elements que estan barrejant l'experiència humana, la contradicció de les paraules, és a dir, tota una sèrie de factors imaginatius, contextuals... Sí, pero esto es un problema. No es interesante repetir todo lo que hacen los humanos. D'acord. Entonces, superior o no superior, Això és veritat. probablemente no es el Però objetivo. interessa, diguem-ne, per diferenciar qualitativament les intel·ligències. Sí, pero que las hienas parece que se ríen cuando en realidad no se ríen, es un problema de, otra vez, crear una imagen antropomórfica del objeto que estás creando. Y entonces, no, realmente quizás no sea una característica útil para una máquina. De momento no es útil para los objetivos que tenemos. Quizás en otra etapa, cuando tengamos otro tipo de conocimientos y otro tipo de necesidades, o cuando se acaben los humoristas, pues será necesario construir máquinas así. Pero realmente no creo que sea el interés. No, jo no dic que hagi de ser un objectiu, no. Però a mi m'interessava, diguem-ne, fer-hi referència justament per remarcar que hi ha elements qualitativament diferents en la intel·ligència artificial i en la intel·ligència natural. I aquest seria un. Sí, pero de hecho es la idea del principio. Cuando se empezó esta historia de hacer máquinas inteligentes, el primer objetivo era reproducir ciertas características que uno pensaba importantes de la inteligencia humana. Cuando hemos llegado a un cierto nivel de desarrollo, hay unas que sí y otras que no. Es como intentar hacer un robot que tenga el mismo brazo que tiene un humano. Este es un brazo completamente poco operativo, porque no tiene una palanca buena. Si queremos copiar un brazo, copiamos el de un gorila, que tiene una palanca mejor. Y la muñeca esta de 3 dimensiones es una porquería. Mejor la de un cangrejo, que tiene 21 grados de libertad. ¿No? Y un ojo como el que tenemos, ¿para qué? Es un ojo malo. Sí, tú hablabas antes del águila. Quizás necesitamos un ojo como ese o uno como el del gato que aparte es capaz de ver en la oscuridad. Entonces, selección natural a la Darwin u otro tipo de selección natural. Entonces, al principio tenemos que jugar con los elementos que tenemos. Sí. Pero hablando de robots, estuve hace 2 semanas en China y conocí un profesor chino que trabaja en Japón. Y es muy famoso porque se ha construido un avatar robótico que es idéntico a él. Y es capaz de enviarlo a conferencias y la gente no sabe quién está dando la conferencia. Entonces, bueno, tú puedes hacer muchas cosas. Y realmente, el juego es este. Es alguien que es famoso por construirse robots que son el mismo. Y su idea final es que, bueno, si aparte hubiera un cierto tipo de inteligencia bien precisa, que tú le pudieras asignar a este robot cuando él no esté, él podría seguir con su línea de investigación. Sí, y nadie se daría cuenta porque él está haciendo exactamente lo mismo, haciendo robots que se parecen a otras personas. Això em recorda ara una història, aquesta no entre una intel·ligència natural i una artificial, com és el cas, sinó entre 2 intel·ligències naturals. Expliquen que Einstein, que feia moltes voltes pel món fent conferències i moltes vegades feia la mateixa conferència, el duia sempre un xofer, que un dia li va dir: professor, aquesta conferència jo me la sé de memòria, hasta la podria fer jo. Diu, avui la fas tu. I va sortir ell, es va posar una perruqueta, va sortir, va fer la conferència rodona, perfecta, pam, pam. I a l'hora de les preguntes, Einstein estava al fons, a l'hora de les preguntes li fan una pregunta òbviament complicada als col·legues físics i ell diu: miri, aquesta pregunta és tan fàcil que la pot contestar el meu xofer.
Bé, tornem a estar allà mateix. És a dir, aquí el que hi ha és una qüestió, em penso, interessant, ha sortit en una de les teves consideracions, jo la voldria estirar. A veure, una de les raons òbvies per les quals crec que hauríem d'estar tots a favor d'una cosa que, a més, si no hi estem a favor, igualment arribarà, que és el progrés de la intel·ligència artificial, és que sapiguem descobrir-li finalitats òptimes. És a dir, aquí hi ha una qüestió que és la que suposo que tractarem, segur, tractarem perquè forma part de la programació que havíem preparat el dilluns proper i el següent, que és quins esperem que siguin els resultats de la intel·ligència artificial. Perquè aquí hi ha una cosa que és innegable. La intel·ligència artificial és un dels productes, i algú podria dir un dels millors productes de la intel·ligència natural. A mi em sembla que sí. És a dir, jo admiro la gent que feu intel·ligència artificial, sincerament. Després, òbviament, tinc els meus quès per dir, que ja els he explicat en properes sessions, però en principi admiro. El que sí demano és que es pugui justificar el que podríem anomenar la gamma d'objectius a què es comprometen els productors d'intel·ligència artificial per tal de fer això que en diu Techmark, la intel·ligència artificial benèfica. Bueno, el problema es que estamos saliendo de la adolescencia, que ha sido muy larga. Ya. Y vamos a llegar a la adultescencia, que decía aquel. Exacto. Y entonces, que es la prolongación casi al infinito de la adolescencia. Yo creo que los dos ejes fundamentales de desarrollo de la inteligencia artificial han estado, uno en lo militar y otro en lo médico. Y mientras que ha ido por allí, y los juegos. Los juegos. El ajedrez, muy interesantes, pero al final nos hemos dado cuenta que tampoco muy inteligente no hay que ser, saber explorar espacios. El asunto es que en algún momento hubo un cambio, nadie se dio cuenta de él, y es lo que nos ha traído aquí. Y el cambio fundamental es la agregación de tecnologías. Es decir, y uno de los principales problemas, pero le pasa lo mismo que a la inteligencia humana. Cuando la inteligencia humana es tan buena, se vuelve transparente. Y cuando es transparente, no necesitamos ni siquiera exhibirla. Y lo que está pasando con la inteligencia artificial es exactamente lo mismo. Se está volviendo transparente. Y seguramente todos somos usuarios de productos de inteligencia artificial que no somos conscientes. Y como no somos conscientes, pues nos sentimos bien. A veces da algún problema, pero en general no da problemas. Cuando da problemas de verdad, pues sale un señor como Trump y se convierte en presidente de los Estados Unidos, o Vox tiene 12 diputados en Andalucía. Entonces es cuando realmente uno se pregunta dónde están los límites de la transparencia. Pero la transparencia no en el sentido de explicabilidad, sino de no identificación del alcance o de los objetivos en el uso de la tecnología. I ese és un problema, de verdad. És un problema que... És un problema que haurem de desenvolupar el proper... Y la otra cosa que seguramente es la tendencia más importante es los sistemas a pruebas de fallos. Hay toda una serie de productos que tienen que estar libres de todo fallo. Y eso sí deben ser precisos. Todas las misiones cruciales o críticas no puedes fallar, no te puedes dar. Y ese es otro tipo de inteligencia muy especializada que se parece a la de un experto cirujano o a la de un piloto de aviación o a la de un experto en algo que es importantísimo. Y bueno, entonces da mucho miedo pensar que máquinas que no se explican puedan estar, por ejemplo, al cargo de la seguridad nuclear. Entonces ahí hay cosillas que habría que pensarse y aparte nunca las sabremos porque los militares ya se guardan de decírnoslas, ¿no? Y ahí hay toda otra historia. Ahí hay un concepto terrible que es el de las armas autónomas letales. Aquí, si em permeteu, com passa amb les sèries de televisió, continuarà. Perquè em penso que hem arribat a un moment determinat, no només de temps, sinó
de concepte, que em sembla molt interessant. La nostra pretensió era no entrar en un debat ètic o moral, sinó d'exposar una mica els continguts de les intel·ligències, la natural i l'artificial, i tant amb la creativitat com amb les utilitzacions bèl·liques, o entraríem ja segurament en aquest altre debat que us proposo per dilluns que ve, que espero que vingueu tots i que cadascú en porteu un mes almenys, si podeu. Podem posar límits a la intel·ligència? Aquest serà una mica el debat. Tot i així, obrim un petit torn per si algú vol fer algun comentari, que us demanaria que no anés en aquest sentit ètic o moral o de reflexió fins on arribaran, o quins són aquests límits, aquestes màquines que estem parlant substituiran o no, la mímesi relacionada amb el conjunt de les coses que poden fer els humans. Hi ha una que a mi m'ha interessat molt, però també me la guardo pel proper dia, aquella acumulació de virtuts que podem trobar mecàniques d'un cranc o de l'ull d'una àguila, tindran en un determinat una estructura antropomorfa, amb la qual cosa els identificarem amb uns humans especialistes en cada un dels sentits. Preguntes n'hi ha moltíssimes i em sembla que el debat de la reflexió, vaja, jo des d'aquí ha sigut interessantíssim, no? Molt interessant. Un parell o tres de qüestions que algú vulgui plantejar i matarem l'episodi d'avui i després el proper dia continuarem. No. Josep Maria Virolés, pregunto. Agafant en Joan Vicente, en pau descansi, exalcalde de Sant Feliu. Perdó, Josep. En Xavier Coromines explica, anys 70, les grans virtuts de la Xina de Mao. Socials, productives, d'una intel·ligència col·lectiva extraordinària. I al final ell no pot més i crida: no som un eixam d'abelles. Bé, això per proposar que, si us sembla, a mi m'ha semblat molt interessant la dicotomia intel·ligència col·lectiva versus individual. I com que s'acostuma a dir un humà i una màquina i la comparació entre les mútues intel·ligències individuals, pot ser interessant que en la sessió següent també la dicotomia intel·ligència col·lectiva versus capacitats individuals es plantegi com aquell risc o aquella angoixa que ens fa viure que una intel·ligència col·lectiva molt eficient i molt benèfica i molt útil i molt virtuosa esclafi la imperfecció de la llibertat, per entendre'ns. Però no tant com a combat entre la màquina i l'humà individuals, sinó com el sistema de certeses automàtiques versus la certesa i l'error individual. Gràcies. Molt bé. Aquí, acabem de fer les preguntes, no? Merci. Hola, jo soc en Quim Salvi. Aquesta hora i mitja ha passat molt ràpid. Per tant, moltes felicitats per tot el debat. Fem una cosa, perdona, molt interessant. després els desconnecto, també. No, jo volia fer un matís que no s'ha tractat i que crec que és una de les limitacions, perquè la persona, mentre executa, aprèn. O sigui, en l'aprenentatge, mentre està prenent la decisió i reflexiona sobre la decisió, aprèn i acumula per matitzar la decisió. Això amb intel·ligència artificial tu pots acumular i prens una decisió i la decisió presa llavors la pots acumular, però no pots fer aquesta dicotomia, no? Aquesta limitació s'està arribant ja a aquestes fases de la intel·ligència artificial que pots aprendre i acumular al mateix temps que estàs executant. Per això és un matís molt important també que m'agradaria que ens valoréssiu. Gràcies. Hi ha algun altre? Sí, fem l'última aquesta, i després farem... Hola, Josep Bahí. Una mica al fil del que has explicat, l'exemple aquest de les CACs. Aquí tenim un primer exemple d'una cosa que no s'ha parlat i també m'agradaria que se parlés, és l'efecte de la intel·ligència artificial sobre la manera
que aprenem i ens comportem els humans o sobre la intel·ligència humana. Per exemple, en els escacs, ara s'està aprenent a jugar a escacs i a l'elit s'està aprenent a jugar contra màquines. Quan s'analitzen partides, s'analitza el que la màquina hagués fet, s'analitzen les 3 o 4 primeres opcions de la màquina, quan abans d'haver-hi màquines s'era molt més creatiu, se buscava molt més profundament. Ara el que es tenen són jugadors molt més robustos, molt més difícils de vèncer, però que no entra, o sigui, que perden creativitat a l'hora de plantejar això. I aquí tindríem potser el primer exemple d'interacció o d'efecte de la intel·ligència artificial sobre la humana. Sí, sí, sí. Bueno, no hay certezas automáticas. La construcción de un sistema de certidumbre en una máquina se calcula, pero no es automática. Hay un conjunto de valores que están predeterminados, pero como en los humanos, que asumimos unos axiomas que asumimos como verdaderos. Pero una máquina, pero por omisión, siempre intentará validar la certidumbre de los hechos actuales. No hay opción. Y en eso quizás hemos conseguido un tipo de razonamiento que es de alguna manera distinto de los humanos porque no hay prejuicios. La velocidad de cálculo que tiene la máquina permite soslayar el tiempo que tarda en recalcular las certidumbres. Y esto, los humanos, como no tenemos quizás esta capacidad de cálculo, actuamos por intuición o por reflejo, pero en una máquina definitivamente no hay, en una máquina de inteligencia artificial simbólica, habría que distinguirla de lo que se llama el deep learning, donde ahí solamente es un politopo complejo que se calcula y no cambia, pero en general yo creo que es una cosa que hay que decir, no hay certidumbres automáticas en una máquina. Aprendizaje basado en casos. Aquí en Girona hay gente que ha trabajado mucho en el aprendizaje basado en casos. En el caso de que el aprendizaje sea simbólico, es evidente que la máquina está aprendiendo mientras va haciendo y el mecanismo es muy sencillo. Si es un caso muy distinto, lo incorpora. Si es un caso muy parecido, no hace caso porque no tiene sentido reaprender cosas ya aprendidas. Y en el caso de que sea muy extremo, se podría plantear una analogía. Yo creo que la tesis de Beatriz López fue sobre eso. Y ellos siempre han trabajado en esto. Escuelas de ajedrez. Es cierto que en Occidente los ajedrecistas juegan con máquinas. En las escuelas tradicionales en la India y en Rusia siguen jugando a pelo. Y cuando llegas a un nivel alto, con un elo bueno, entonces empiezan a utilizar máquinas. Pero es una diferencia educativa y social. En países donde culturalmente a las madres, a las novias cuando se casan, les regalan un ajedrez para que jueguen ajedrez y enseñen a sus hijos, no es necesario enseñarle a los niños con máquinas. En sitios donde en general la población no sabe jugar ajedrez y hay alguien que le interesa, pues es mucho más fácil utilizar una máquina. Pero es la sustitución de una cultura de un ocio por una tradición. En los sitios tradicionales de ajedrez se sigue aprendiendo de todas las maneras, siempre con humanos y contra humanos, y el análisis post-mortem se sigue haciendo igual. También es cierto que hay jugadores de ajedrez especializados en hacer análisis de partidas electrónicas, que eso sí es nuevo. Gente que hace el análisis de las jugadas que hacen las máquinas para modificar los algoritmos de las máquinas. Eso fue lo que pasó con Deep Blue. La primera vez que se hizo, esto, si me permiten la anécdota, primero se probó con ajedrecistas españoles y ganaban los ajedrecistas españoles. Y hasta que no se afinó y se cambió la arquitectura, no fue que se hizo el gran show. Pero hay que pensar que primero los ajedrecistas le daban pero muy fàcilmente a la màquina, hasta que no se les reentrenó. Sí, jo sobre això, que naturalment no em considero ni molt menys expert com ell. La resposta sí que ho faria, el meu comentari al que deia el professor Vehí, ho faria demanant, no serà que aquesta minva de la capacitat que he entès jo que es produeix quan es juga molt amb màquines
està minvant un factor, o dos factors, més ben dit, que acompanyen la intel·ligència humana, jo diria com una dimensió més important del que sembla, que es dirien factor imaginació i factor atreviment. És a dir, entenc jo que en un joc no tots són relacions, diguem-ho així, calculables, que hi ha també reaccions que són de desafiament i que poden passar per la jugada inesperada que desequilibra el càlcul de l'altre. De tal manera que probablement jugant amb màquines et mecanitzes molt com a aprenentatge dels escacs. Mentre que jugant amb persones, l'altra persona, com tu, té capacitat d'imaginar i d'atrevir-se, que són factors que també són estimulants i, jo diria, inclús milloratius, si em permeteu el mot, milloratius de la intel·ligència. I pel que fa, perdó, que ens falta un comentari, Viru, gràcies, incorporem la teva proposta de no pensar només en termes de reptes ètics de la intel·ligència en sentit individual, sinó del conjunt col·lectiu. Gràcies. Hay una cosa que es muy importante en esto de la inteligencia transparente, la inteligencia artificial transparente. Hagan ustedes memoria de cuántos teléfonos se saben de memoria y las personas mayores, acuérdense de cuántos teléfonos saben. Las personas de más de 50 años seguro son capaces de recordar más de 10. Por debajo de los 50 años seguramente no recordarán 1 o 2. Empecemos a hablar de direcciones de la gente, nombres completos. Esto es una cosa que tenemos que pensar cuánto las aplicaciones que aparentemente nos facilitan la vida nos hacen perder capacidades. Las capacidades están ahí para desarrollarlas y usarlas, i si no, evolutivamente desapareceran. És el que havia dit Plató quan va aparèixer l'escriptura, que ens faria perdre memòria, que efectivament et relaxa saber que ho tens escrit, però abans ho havien de retenir mentalment. Molt bé, ho matem aquí. Final del primer episodi. Deixem-lo una mica malalt. Deixem una mica malalt. Abans amb en Quim havia fet broma que els desconnecto, però és veritat, estan connectats. No te'n rampis. I us convoco tots el proper dilluns a la mateixa hora, aquí a les 7. Haurem tingut un pot llarg per reflexionar sobre tot el que ha passat avui i entrarem segurament ja, a part de tornar a reflexionar sobre el que avui ha sortit, sobre aquestes qüestions que em sembla que ja poden ser interessants, més no, interessants d'una altra mena, a partir de la reflexió ètica i moral, segurament, que és el que nosaltres havíem plantejat. En nom de tots plegats, moltes gràcies i bona nit.